som el mateix equip. Exacte, exacte. Molt bé. Bueno, mireu, la primera cosa és advertir-vos que aquesta sessió serà molt diferent de les altres dues. Heu tingut una presentació de 3-6, que la vam fer primer que la del 08 pel tema del Covid i de que, bueno, per combinar-ho millor, però han sigut dues presentacions d'experiències d'aula que les vam seleccionar perquè les experiències eren bones, però també i sobretot perquè eren molt ben conduïdes. O sigui, no només l'experiència era maca i era ben pensada i els materials estaven molt adequats i tot plegat, sinó que les persones que conduïen l'aprenentatge dels nanos realment eren com un model de com s'havia d'intervenir. No sé si ho veu veure així, però a mi em sembla que eren dos bons models de dues actuacions en dos nivells diferents, el 03 i el 36. Però com que, bueno, també podríem continuar fent experiències d'aula, però jo penso que els mestres ens hem de començar a acostumar a estar alerta de totes les coses que ens van venint noves sobre educació, perquè des de que ens fem la formació inicial fins que bueno, portem 10 anys treballant, 15 anys treballant, han canviat coses, s'han modificat coses, i en aquest moment és un moment que especialment estan canviant coses en la franja 08, per raons diverses. Sí, per exemple, una de les raons és perquè els nens des de molt petits interactuen més. Abans els nens els tenien només al llit durant molts mesos i bueno, semblava que es podien neular si els posaves gaire, i ara doncs els nanos surten d'allà on van néixer, de la clínica, d'allà on sigui, i se'n van a comprar el Corte Inglés. Vull dir que llavors diguéssim, els estímuls que tenen són molt, molt més, no? Tenen molts més estímuls. Per un altre costat, tenim moltes més maneres de saber què pensen i què aprenen i com ho entenen i com, sense ser invasius. O sigui, en realitat, la neurociència ens ha ajudat molt. O sigui, ara poden veure, simplement posant-los-hi doncs, res, coses que no els hi fan en absolut mal ni els molesten, es pot veure com treballa el seu cervell. Es veu allà on s'il·lumina, allà on està treballant. Val? I això permet veure que, per exemple, una cosa tan diguéssim, curiosa com que la matemàtica i l'espai es processen en el mateix lloc del cervell, o sigui, estan a tocar, val? I saben que les neurones que comparteixen espai doncs també comparteixen funcions, per tant que això els ha fet deduir que l'espai pot evolucionar molt més i que si evoluciona més l'espai, les matemàtiques funcionen més bé. Val? Ara tenen aquesta hipòtesi i hi ha, a Suècia, per exemple, hi ha la tira de gent que està compromesa a veure si realment el treball d'espai és un predictor de l'èxit en matemàtiques. Val? Però mirant tot això, han descobert que els nanos des de molt petits tenen coneixements que no sabíem que tenien, que no ens hi fixàvem, no? Que sí que ho sabíem, perquè després ho veureu, no? Són coses que les hem vist tots, però no les havíem interpretat com que eren coses que ens facilitaven les matemàtiques. Val? Per tant, aquest és un altre punt, i l'altre punt és que hi ha molts més nens escolaritzats, molts més, i cada vegada més es veu que escolaritzar-los aviat és millor. Que els nanos que estiguin amb els altres més aviat i tot plegat els ajuda. De manera que, sí, pots passar ja. De manera que mireu, avui el que voldríem seria fer-vos un tast de totes aquestes coses que estan en pàgines web, que s'hi pot accedir, que a més, si ho tens a la pàgina web, es va actualitzant constantment, perquè un dels documents que us presentarem avui és la tercera versió que hi ha, i ara sí que aquesta sembla que és la definitiva, bueno, definitiva entre cometes, perquè no hi ha mai res definitiu del tot, però hi ha aquest avantatge,
I a més, són gent els que estan treballant ara amb aquesta franja 0-8 que es basen en la recerca, o sigui, tot el que diuen no és allò del sembla, perquè m'han dit, perquè ho he fet, perquè, sinó que està basat en la recerca, tenen dades de que els nanos ho fan així, que això dona aquest resultat i tot plegat, però no està escrit perquè ho llegeixin només la gent que entén la recerca, perquè tu et poses a llegir una recerca i citen a tanta gent i diuen unes paraulotes d'una manera que dius, va, tu, que jo tinc feina, no? I no em puc estar aquí intentant desxifrar això. O sigui, estan fent coses a nivell de divulgació, perquè tant les famílies com els mestres ho puguem llegir directament i puguem estar al corrent de per on estan passant. Val? Llavors, jo avui intentaré explicar-vos això perquè penso que us anirà molt bé d'agafar fils d'aquests i d'anar-los tibant i de veure d'anar graduant el que necessiteu i com ho podeu anar trobant, no? Bueno, ja heu vist, sí, torna enrere un moment, que mireu, el recorregut que farem serà enrere, aquí. Parlarem de trajectòries, ara us explicaré què és això de les trajectòries perquè és una cosa molt interessant. I ho farem amb exemples de comptar, de l'espai i la forma i dels patrons, val? Que són com tres grans blocs de continguts interessants de treballar, val? I en els que hi ha hagut progressos. Les trajectòries són, ara sí que pots passar ja, a més, ho tindreu tot aquí escrit, eh? Vull dir que no cal que t'apuntis la definició de trajectòria, perquè, mireu, de les trajectòries en vam començar a sentir parlar en un moment, la Carme Burgués ens va portar un dia allà al Fesire 17 fulls, això són 17 pàgines, i ens va dir, mireu, que això està molt bé, que això és una cosa que anirà a més. Això devia ser el 2012-2013. El 2015 aquests mateixos autors, el Clemens i la Sarama, van fer aquest llibre, van publicar aquest llibre, que era tot el que havien pensat en posar a la pràctica a Colòmbia i així quins resultats havien donat. I la tercera versió de les trajectòries és aquesta pàgina web que està pagada pel Bill Gates i la Melinda Gates, perquè als Estats Units representa que la gent que fan inversions en coses d'educació tenen molts descomptes amb els impostos i amb tot plegat, i amb l'empenta aquesta que hi ha donat que ells hi posessin diners, han acabat de completar les trajectòries. Si passes, ara explicarem què són les trajectòries. Mireu, ells el que van veure i això ho hem vist tots, que els nens i les nenes segueixen progressions naturals de desenvolupament en el seu aprenentatge. Ells naturalment van aprenent les coses amb un cert ordre, no? El que passa és que no és exactament igual l'ordre. L'ordre sí, però de vegades no és ben bé igual el procés per tothom. Però en tot cas hi ha una gran, diguéssim, una gran coincidència amb una trajectòria, val? Llavors, el que ells veuen és que hi han unes activitats que podem fer amb els nanos que ajuden els nanos a seguir aquesta trajectòria, val? O sigui, la investigació ha revelat seqüències d'activitats i d'intervencions que són efectives per guiar els nens a través d'aquests nivells de pensament, val? A veure, això d'entendre l'aprenentatge com un camí, com un, si passes, ara veurem el camí. Si veiem l'aprenentatge com un camí, que, bueno, tu pots anar una mica més cap aquí, una mica més cap allà, però més o menys tots fem el mateix camí, resulta que el que se'ns ha acabat això de dir, pensem que els nens de P5 han d'arribar fins a tal número, a P3 fins a tal altre, a P4 fins a tal altre, o que han de saber reconèixer les formes geomètriques totes aquestes en aquesta edat o en aquesta altra. S'ha acabat això, i això ens ajuda molt perquè ara tenim nens que quan arriben a P3 porten 2 anys d'escolaritat, nens que
arriben a P5 i que és la primera vegada que han anat a escola, perquè a la millor estan, són, doncs, han immigrat i han passat, és igual, per les raons que sigui, i tenim els nens, molts nens amb evolucions molt desiguals de l'escola. Per tant, tots ens trobem que a P3 hem de començar a fer, i a Escola Bressol també, hem de pensar, a veure, aquest nen on està? Què pot fer? Què està fent? On el tinc? Val? I això sí que ho sabem veure, però després, què és el que ve a continuació? Què és el que pot fer perquè ja està aquí? És el que ens expliquen amb les trajectòries. D'acord? O sigui que és aquesta idea de tenir un objectiu d'aprenentatge, un camí per anar a, per assolir aquest aprenentatge, i un conjunt d'activitats que són les que ajuden a anar fent camí fins que arribes en aquest altre objectiu. Val? És potent aquesta idea, perquè de vegades veiem que els nanos s'han encallat en algun lloc i ens sembla com que esperant que es facin més grans ja hi arribaran. No? Bueno, n'hi ha que sí i n'hi ha que no, i n'hi ha que els hi queda algun buit i després més endavant surt i llavors no entén una cosa quan és més endavant perquè resulta que, no, que això no ho havia cobert. No? Passa, sisplau. A veure, el que sí que és important en cada cas és que sapiguem què volem que aprenguin, val? Quines dificultats porta implícites un determinat aprenentatge, que de vegades no les coneixem prou bé, que busquem maneres de facilitar el desenvolupament per aconseguir l'objectiu i que disposem d'activitats adaptades a aquestes dificultats, val? Perquè el que busquem és que hi hagi un aprenentatge comprensiu i no un aprenentatge memorístic. Sí? Fem-ho amb un exemple, ja veuràs si passes. Mireu, la proposta de comptar, l'aprenentatge de comptar, això vosaltres ho sabeu perfectament perquè ho heu vist tots. Primer el que passa és que es posen a comptar i diuen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, i la mà els hi va a poc i les paraules van molt de pressa, o al revés. A vegades hi ha nens que, o sigui, que fan al revés, que la mà els hi va molt de pressa i no surten de dir els noms dels nombres. Val? Aquí hi ha un desajustament que fins que això no s'ajusta no poden comptar. Val? Tots coneixem les cançons aquestes del Pito Pito Colorito i la Plata d'Enciam, que són bones perquè resulta que el que fan, els permeten és assenyalar cada síl·laba, assenyalar cada nom o assenyalar cada frase. Vull dir que cadascú es pot comptar. N'hi ha que diuen pito, pito, colorito, d'altres que diuen pito, pito, i d'altres que diuen tota la frase sencera i només assenyalant una sola persona. Fixeu-vos que per fer això generalment compten nens. Comptar nens és molt més fàcil que comptar una cosa petita sobre d'una taula. O sigui, han de fer un moviment llarg i això ho fem tots, perquè el que fem és comptar els nens que estan asseguts amb rotllana i llavors, bueno, vull dir, és una cosa que els hi és fàcil d'acompanyar. Val? Després, quan ja tenim això que ja es coordina, el que podem fer és fer-ho amb això, amb fustes petites i a sobre de la taula, perquè ara ja tenim més control i poden anar assenyalant cada un, val? No, encara no. Poden anar assenyalant cada un. Aquí el que fan és dir 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hem aconseguit aquella primera part, eh? Però llavors quan li preguntes quants n'hi ha, torna a comptar, i quan li demanes quin és el 7, aquest és el 7. O sigui, el 7 consideren que l'últim nom que dius és el nom de l'última cosa que has comptat, no que tots plegats són el 7. Val? Bueno, doncs, per exemple, ara sí que podries passar, una cosa tan senzilla com en lloc... O sigui, primer els hem posat per ordre perquè poguessin comptar, però ara no ens interessa que estiguin per ordre. Ara sí, en lloc d'assenyalar-los, els posem dintre d'una cistella, aconseguim que no hi hagi aquest error d'imaginar-se que no hi ha un últim aquí. Aquí quan diu, quants n'hi ha a la cistella? N'hi ha 7. Val?
O sigui, les trajectòries el que fan és anar-te explicant coses d'aquestes, no? Què busques ara en aquest moment? Que vegin que el nom del número és o sigui, es refereix a tota la quantitat, no només a l'últim. I això ho aconseguim així. Val? Què més podríem buscar ara per continuar una mica amb aquesta mateixa idea? I ara ja no seria de comptar, ara seria de veure la inclusió. Perquè si el 7 són tots, és una idea inclusiva. No? Aquesta idea d'inclusió la podríem treballar ara aquí, per exemple, dient que en tenim dos de vermells, dos de blaus i tres de grocs. I entre tots en tenim 7. Val? O sigui, sent capaços de veure parts més petites dintre d'aquest grup gran de 7 que teníem. Val? I d'aquesta manera, encara no és una suma, és simplement una descomposició, però és un 2 i un 3, ens fa 7. Val? Veieu com anem avançant? I anem avançant amb objectius molt concrets. Podríem haver fet fins aquí i no haver entrat en aquí, o que tots les fustes fossin del mateix color. Però si pensem una mica, si fem això, això ens permet anar una miqueta més enllà. A veure. Veieu? Aquí tindríem, diguéssim, el pas aquest de la descomposició. Si tornes a passar. A veure, ara que hem vist aquesta idea amb el comptar, ha sortit el tema de la composició de la descomposició. I ara entrarem aquí en un altre moment en què parlarem de comptar i també d'espai i forma. Passes? Mireu, aprofitarem per parlar de compondre, descompondre i equivalències. Val? Passes? Mireu, aquí ens podem preguntar, aquest signe és el signe igual o és un signe que el que diu és que val el mateix? No és igual, sempre, val el mateix. Aquesta idea de que aquest símbol vol dir val el mateix és molt més ajustada a la realitat que no pas el de l'igual, perquè ara si comences a passar... Mireu, aquí ara el que farem serà compondre i descompondre en lloc de fer-ho amb números, en figures geomètriques. Val? Agafem, per exemple, un quadrat de paper i el tallem amb les formes del tàngram. Això amb els més petits no va tan bé de fer-ho, però si teniu almenys dos o tres jocs de tàngram de la mateixa composició, o sigui, iguals, de la mateixa mida i tot plegat, ho podeu fer amb jocs de veritat. Val? Si van fent, doncs doblen pel mig, després, bueno, és igual, van acabant tenint les 7 peces del tàngram. I ara, això, els hi preguntem, a veure, quines peces veieu que són iguals? I veuen que són iguals aquestes perquè són exactament iguals, a la mateixa forma i a més la mateixa mida, val? I posen el símbol igual aquí entremig. Però ara, si passem una altra vegada, els hi demanem a veure quines altres hi ha, no els hi podem demanar que són iguals, perquè aquestes d'aquí no són iguals que aquestes d'aquí, però sí que valen el mateix. Val? Llavors, amb les altres fitxes que tenen, amb els altres trossos de tàngram que tenen, poden veure que si posen els dos triangles petits així, construeixen aquest. O sigui, tornem a ser la composició i la descomposició, igual que havíem fet amb el número. Si els posem en aquesta de posició, fem un quadrat. I si els posem en aquesta, fem un romboide. No són iguals, valen el mateix des del punt de vista de la superfície. Val? Passa'l, sisplau, ara. Nosaltres el que voldríem és que fessin això. Però hi ha nens, o sigui, aquest pas no el poden fer de seguida. Primer necessiten veure que realment això ho poden compondre, aquella figura. Un altre pas seria aquest. Quan ja ho han fet una vegada i els hi fas tornar a fer una altra vegada, n'hi ha que ja ho fan així.
però n'hi ha que encara no. I n'hi ha que el que fan és, primer el posen i després, quan han comprovat que sí, que realment poden fer aquesta figura, llavors el posen així de costat. Val? És acompanyar-lo, és fer una altra vegada el que fèiem abans, no? Saber què volem aconseguir. Volem aconseguir que se n'adonguin que aquestes tres figures són iguals perquè totes són igual a aquestes altres dues. Sí? És raonament lògic pur, això, eh? I això es pot fer a parvulari perfectament. Si ho acompanyem, si tenim la idea de que això ens serveix també perquè, perquè s'entengui la composició i la descomposició, que si ho veiem amb nombres i ho veiem també amb figures geomètriques, doncs representa que ens quedem més amb la idea. Perquè si només la veiem amb nombres, doncs ens quedem amb la idea de que és una cosa de nombres, i no, la composició i la descomposició en matemàtiques surt amb moltíssimes altres coses. A veure, veieu? Poden acabar fent això, el que no vol dir que ho puguin fer d'un dia per l'altre, eh? Això és una cosa que cadascú fa el seu procés, cada un ho ha de mirar les vegades que calgui, fins que arriba un moment en què entenen que és així. Bueno, i veieu, això ja és una organització que arriba al cap de un temps d'anar treballant tot això i d'anar-ho treballant de mica en mica. És aquesta idea de trajectòria, eh? D'anar... Sí? Què deies? És lent. És lent. Bé, aquí també podríem fer-ho, eh? Aquí també podríem posar el val en el mateix, aquí entremig, eh? I aquí també. I si ho fem, diguéssim, a la mateixa classe i amb el mateix grup de nens, d'una manera i de l'altra, el que els estem dient és aquest símbol ens serveix, o sigui, el significat del símbol surt reforçat, val? I si anem fent totes aquestes coses, estem assegurant que després tot el càlcul i tota la manipulació del material i tot plegat és molt més, o sigui, és molt més comprensiu, no? I tenen aquesta idea de que l'equivalència és una cosa que la marquem amb el signe aquest, que en diem igual, però que vol dir val el mateix. Molt bé, a veure. Mireu, hem treballat el signe d'equivalència, la trajectòria d'aprenentatge d'aquest símbol, el raonament especial i lògic, la composició i la descomposició, i ho hem fet en figures geomètriques i amb nombres. Eh? És allò de la trajectòria, anar acompanyant amb això. Val. A veure, ara entrarem... Sí, sí. Entrarem ja en un altre punt, que és el punt de l'espai. Aquest document, que el tindreu i tindreu accés perquè aquí teniu l'enllaç, i és en anglès, però sabeu que ho podeu posar a la pàgina web o a internet, podeu posar el traductor i us el tradueix en allà mateix, i llavors ho teniu junt amb les imatges, però si no també us passarem la traducció, que no la tenim encara encarada amb les imatges, però que s'entén més bé, val? Mireu, aquest... Sí, passa. A veure, això és el que us explicava al començament, que amb el tema de l'espai han fet un gran progrés i se n'han adonat que hi havia moltíssimes coses que passaven per un coneixement de l'espai. Llavors, el que ells parlen molt de raonament espacial. Això del raonament espacial és una cosa que és una mica així, no acabem de saber gaire què volem dir, no?, quan diem raonament especial, però en matemàtiques el fem servir molt. Per exemple, quan els nens treballen amb rectes, amb reglets, em sortien rectes numèriques, amb reglets, i per exemple, o bé amb els time frames, no?, amb les tires aquestes de 5, i els hi demanem que juntin 8 amb 4, doncs resulta que hi ha un nano que de cop i volta et diu un 10 molt ràpid, perquè ell el que ha fet ha sigut mentalment el 2,
n'ha tret dos del 4 i l'ha posat en el 8 i ha compost el 10. I llavors de seguida ha pogut dir que era 12. Això ho ha fet perquè ho ha fet moltes vegades manipulant i després ho ha pogut fer mentalment, no? Però el raonament especial en matemàtiques funciona molt. Mireu, us dono ara un paper, bueno, passeu-vos-el si de cas i no l'obriu, si us plau. Aneu-los passant. No l'obriu fins que us ho digui i... Mentrestant aneu buscant un llapis, bueno, ja en teniu tots a mà, eh? Hola. Un per aquí. A veure, ara, quan us digui va, obriu, encara no, eh? Quan us digui va, obriu el full, que el teniu així tancat, us mireu els punts que hi ha, val? Intenteu comptar ràpidament quants n'hi ha i el torneu a tancar, vale? Un moment. Tots esteu a punt? Sí? Va. Vinga, ja podeu tornar a tancar. Ara agafeu-lo tancat i tot i mireu de reproduir quin recorregut heu fet amb els ulls, com us ho heu imaginat, per poder comptar quants punts teníeu. Sí. Sí. No l'obris, no. El pots... Et transparenta una mica per ajudar-te. Vale. A veure. Passa. Sí, esteu? Passa? Sí. Aquí teníeu 7 punts. Això és allò que en diuen el subitizing. Els nens, també passa amb molts ocells, eh? Tenen la capacitat de captar una quantitat d'un cop d'ull. O sigui, es miren una quantitat i la capten amb molta facilitat. Però això només és possible fer-ho fins a 6. Més enllà de 6, no estem programats per poder-les comptar. Eh? I llavors, aquí n'hi ha 7, i hem de fer alguna cosa, alguna estratègia per poder-ho comptar. N'expliqueu alguna de les que heu fet servir? Jo d'esquerra dreta. Tu d'esquerra dreta. Quin altre? Qui més? Jo de dreta esquerra. Tu de dreta esquerra. Jo crec com un rombo. També. Has fet un romb així i després... Molt bé. Un romb i una fletxa. Algú més ha fet alguna altra cosa? Jo, és que jo no he fet cap romb. O sigui, compartir les dos, tres... Molt bé. Veieu que tots hem escollit una manera de fer-ho i una manera de fer-ho diferent. I aquí no ho hem fet perquè no tenim temps de fer-ho, però això és una cosa que fa la Jo Boaler, i el que fa amb els nanos és dir-los que expliquin com ho han fet. O sigui, vosaltres us ho he deixat dibuixar, però ells el que fan és que expliquen com ho han fet i ella va dibuixant el que ells diuen. Per tant, han de fer l'esforç d'explicar: he agafat el punt de més a l'esquerra, he anat cap amunt, després he baixat, després he tancat. Per tant, estan fent servir vocabulari d'espai, situació a l'espai. I amb això estan com aprenent també, diguéssim, geometria, aprenent coses d'espai. Imagineu-vos, proveu-ho de fer en algun moment en la vostra classe, i a veure què us surt, potser fent-ho amb menys, però que ho poguessin compartir. Passes que... mireu quantes... I no, no hi són totes, eh? La Boaler diu, i el curiós és les ganes que els hi queda de continuar buscant quantes maneres més.
Però a més d'això, això té moltes més avantatges, perquè resulta que quan un nen ha fet aquesta, per exemple, o ha fet aquesta, li sembla que tothom haurà fet aquesta. I quan els altres expliquen que ho han fet d'una altra manera, diu, ostres, a mi això no se m'havia acudit. Ostres, i aquesta tampoc. I mira, per exemple, aquesta i aquesta, veieu? Els dos que fan això, quan veuen el que ha fet l'altre, diu, clar, també es pot veure una altra figura aquí, no? Veieu que què estem fent amb això? Estem dient, les matemàtiques es poden fer de moltes maneres. I si tu has vist una cosa d'una manera, doncs tens dret a mantenir-te. No has de canviar i pensar que l'altre ho ha fet bé i que tu ets el que t'has equivocat. I en matemàtiques això ho fem molt, eh? Sembla que tot només es pugui fer d'una manera i que quan algú, a més la mestra li diu que ho ha fet ben fet, els altres diuen, vale, doncs jo ja no cal que pensi perquè jo no ho hauria fet així, no? Per tant, ho dic, o sigui, jo penso que això serveix molt per veure aquest tema d'espai i de com podem fer servir el raonament lògic de moltes... no lògic, el raonament especial de moltes maneres. Tornes enrere que hem fet la prova, l'altra encara. Sí, perquè mireu, aquí hi havia una mica aquesta definició del que és el raonament especial. El raonament especial, de fet, és la nostra interpretació de les coses, de com estan les coses, i nosaltres inclosos. O sigui, si jo et dic que ell està al davant, ho dic en relació a mi, perquè de tu no t'està al davant, t'està al costat. Val? O sigui, nosaltres som el punt de referència quan estem parlant de temes d'espai. Val? Per un altre costat, diuen que la consciència corporal i les experiències que has tingut abans compten molt a l'hora de fer raonament especial. Quan els nanos que no s'han mogut gaire, que són doncs, més quietons o que no han tingut tantes oportunitats o així, doncs no han desenvolupat tant el raonament especial com els que tenen doncs, un context que els afavoreix, que pugin, que baixin, no tenen una mare que pateixi perquè es faguin mal, sinó que diu, bueno, si cau ja el plegarem, i aquestes coses així, no? Per tant, el desenvolupament aquest de la consciència especial i del raonament s'afavoreix amb el llenguatge i amb el gest, i a més, depèn molt de com s'hagin mogut aquí, la psicomotricitat, i la... vull dir, juga tot molt junt. Ara sí. Mireu, en realitat, aquesta és la cosa que ensenyen sempre per dir què és el raonament especial. Eh? Si tenim aquestes dues imatges, el que et pregunten és, amb aquestes dues, quina d'aquestes quatre podríem fer? Ho veus des d'aquí, tu? Perquè allà hi ha més. Val? Això és diferent del raonament lògic que hem fet abans, eh? amb aquells triangles que... És un altre tipus de raonament i és un raonament que en matemàtiques funciona molt. Bueno, tornes a passar? Mireu, ells parlen de que és raonament especial, que el raonament especial es treballa fent tot aquest tipus de raonaments. Sobre la posició, sobre la distància, sobre quina direcció, amb quina direcció anem, quan hem canviat de direcció, la composició, després aquí vagi la descomposició, perquè veieu com lliga amb el que dèiem abans, el moviment, el reconeixement de la simetria, la perspectiva, l'escala, el navegar i el descompondre, que ja l'havíem dit. Però mireu, una cosa que hem trobat és que la simetria, en el moment en què als nanos se'ls planteja la simetria, ho veuen tan clar, tan ràpid, que els ha fet pensar que això es podia treballar molt abans, perquè la consciència de la simetria, només de posar les mans així, ja la tens. És una idea que no la treballem perquè ens sembla que és molt difícil, quan en realitat és una idea que tenen molt ben assumida. Igual que el tema de la perspectiva. El tema de la perspectiva, si passes el... Sí, passa endavant perquè saps què? Del que parlarem més, perquè de tot això no som a temps de parlar-ho.
No, no, ja està, ja està. De la perspectiva i de l'escala és del que parlarem més, perquè de tot l'altre ens en fem una mica més la idea del que volem dir, no? Però la perspectiva, clar, els nanos primer estan estirats, després s'asseuen, després es posen drets, creixen. El pare, la mare, els agafen i els posen així aquí dalt i riuen quan, quan els hi fan això, perquè veuen les coses des d'un altre punt de vista. És una cosa que els agrada i que treballen molt aviat aquesta idea de que les coses des d'allà es veuen d'una manera i des d'aquí es veuen d'una altra. I això és una cosa que hauríem de mirar, de promoure que anés passant. Val? Tenen moltes possibilitats de treballar en perspectiva. Per exemple, si agafem qualsevol cosa, una pilota, un nos, un el que vulguis, i el tapem amb un mocador, amb una, doncs ells saben que és allà i el van a buscar. Si els hi ensenyem només un tros, saben que és allà i el poden anar a buscar. Passa ara, que veurem altres imatges. Veieu? Totes aquestes posicions, amb ells els han donat ja, diguéssim, imatges de les coses diferents de la de sempre, i nosaltres això no ho estem aprofitant, no estem tibant això, que ens donaria molt de joc. Passa'm a una altra. Mireu, per exemple, si amb legos, és igual, amb aquests materials, construïu una composició i feu que la vegin per tots els costats, mira, o sigui, es van tornant capaços d'entendre que les coses des d'un lloc es veuen d'una manera i des d'una altra d'una altra, no? I no tenen cap problema per anar a donar la volta i veure si és la mateixa o no, o per girar-la o per tot això. Passa, sisplau, que aquí veiem una mestra, l'Anna Rodríguez, que ha treballat això, i veieu aquella ambulància com l'han dibuixat? Aquests són de parvulari, i a més de ser capaç de reconèixer-ho, són capaços de representar-ho. La representació també és una manera de treballar l'espai. Quan dibuixem, el paper acostuma a ser més petit que la cosa que dibuixem, val? I ara aquí entrem amb l'escala. Abans passem per una pizza, per això. I veieu aquí, per exemple, el tema de perspectiva, el que diuen és que si tu preguntes a aquesta nena, aquesta nina, aquest clic, si pot veure el cotxe o no el pot veure, ells són capaços de posar-se al lloc de la nena i veure que no podrien veure'l, encara que ells sí que la puguin veure. I això, bueno, té gruix. Això és, sí, sí, i tot això fa funcionar el cervell i després ens pot permetre fer coses d'aquestes que dèiem abans. Passa, que em sembla que ara ja entrem a l'escala. Sí, l'altra cosa que entenen és l'escala, entenen que les girafes són més altes que les zebres, passa també l'altra, perquè tenen joguines que els hi ensenya això i ells s'ho creuen, que allò és una representació de la realitat, i llavors, i bueno, hi ha molts de nosaltres no hem vist cap girafa al costat d'una zebra, no? I també ens ho creiem. Vull dir que aquesta idea d'escala també és una cosa que hi hem pensat poc, hi hem reflexionat poc i que podríem explotar, perquè és una cosa que dona, bueno, que dona aquesta capacitat de raonament espacial. Veieu aquí, fer un esquema, diguéssim, d'aquesta situació d'aquí. I amb els colors es veu que em representen el mateix. Sí. I, per exemple, el tema aquest de l'escala ens ajuda a entendre la recta numèrica. Si després tenim aquesta recta numèrica, veieu aquesta que és més llarga que aquesta, i en canvi l'ordre és el mateix, o sigui, la proporcionalitat que hi ha
La proporció que hi ha d'haver entre un nombre i l'altre és la mateixa. Quan els hi posem en els nanos la recta numèrica que hi falten nombres, ells dedueixen on va per l'espai que hem deixat entremig. I si després els hi posem una recta numèrica que sigui de tota l'amplada d'aquesta pantalla, per exemple, saben que han de deixar més espai o que els números han de ser més grans. És una manera també de treballar un codi com el codi numèric, que té una quantitat d'implicacions especials molt gran, perquè si l'11 hem d'entendre que el primer 1 val 10 i el segon 1 val 1, necessitem tenir clar on estem posats, si al davant, si al darrere, si al davant en una línia que és imaginària, perquè és la d'esquerra a dreta, que és convencional com moltes d'altres. Vull dir que el tema d'espai és un tema que valdria la pena que ens el plantegéssim sèriament. Passem? Mireu, perquè això és tan senzill, diuen ells, de fer com? Ells diuen... els que creem els contextos som nosaltres, els que donem temps som nosaltres. Per tant, si nosaltres estem convençuts de que això és important i val la pena treballar-ho i val la pena ajudar que els nanos ho desenvolupin, posarem més situacions en les quals es pugui fer, i quan veiem que surt una cosa espontàniament, respectarem el temps. No els hi direm, vinga va, que hem de marxar, sinó que direm, bueno, a veure, o canviem de feina, doncs deixem-li temps, perquè resulta que ara això que està fent és una cosa que li està fent servei, no? Si fem gestos, si fem servir gestos, quan diem un ben gran o un ben petit, o pugem a dalt o baixem a baix, o ara gira, ara es tomba, o sigui, el gest i acompanyat de paraules... Bueno, això ho deien l'altre dia les de la Vila Olímpica, no? Posar paraules al que els nens estan fent ajuda molt, molt a que en prenguin més consciència. I la gent que estem ara, que no ens havien treballat tot això, amb aquests temes d'espai tenim molts problemes. Quan hem d'indicar alguna cosa, sempre hem de fer servir el gest, hem de dir sí, per allà, i no, més amunt o més avall, però... No dominem molt bé els termes aquests que t'ajuden a situar una cosa exactament i poder-la transmetre només verbalment, perquè no s'hi ha donat importància fins ara, no? En el tema aquest de l'espai. Per tant, mirar de provocar situacions i de posar-hi gestos i de posar-hi paraules. Val? I anem a l'últim... Anem bé? Sí? Sí? Va. Anem al tema dels patrons. Lo dels patrons és una cosa que tampoc, bueno, tampoc no l'havíem dit molt. Semblava... És, els que més aviat vam estudiar coses de Piaget, doncs parlàvem de classificació, d'ordenació i de seriació. Val? I el patró és com una barreja de seriació i d'ordenació. És ordre i un ordre que es repeteix. Val? I llavors, a veure, això vosaltres segur que ho teniu claríssim. Els nens, en el moment que els deixen a l'escola i ploren, deixen de plorar en el moment en què entenen el patró. Diuen, la mare m'ha deixat, però ara hem sortit al pati i quan tornarem a entrar al pati ja em vindrà a buscar, no? I llavors això els ajuda a estructurar el temps i a preveure el que passarà. I els patrons tenen aquesta gràcia, no? Que ens ajuden a preveure, a fer previsió del que passarà. Però això és una cosa que també l'hem d'entrenar i que també hem de mirar de posar-los moltes situacions en les quals hagin de adonar-se d'això. Vols passar? Mireu, un patró és una repetició. És qualsevol regularitat predictible, normalment implica relacions numèriques, especials o lògiques. I les matemàtiques són un patró, consisteix en descobrir les relacions que es repeteixen. Això ho diu la Sue Gifford, que us passarem, aquí teniu els enllaços, però té un vídeo que ho explica de dalt baix, tot el que se sap en aquest moment de patrons, i a més,
teniu un enllaç aquí que el va fer la Laura Gris, ex de la vostra... Sí. Sí, la Laura Gris no, havia, no va ser una de les que havia fet el curs Aramat 08? No. No? Val. Com es deia la Maria Lausiosma? No, ella és de la SEAT, de l'escola SEAT. Bé, doncs, en principi la Laura va fer la traducció de l'anglès del vídeo i va posar les imatges. Clar, no és el mateix escoltar-te el vídeo que tenir les imatges i un tros de text, però ajuda. Si, no, si costa més d'entendre el vídeo, doncs es pot agafar això. Passes? Mireu, els minimons tenen molta cosa de patró. Molta, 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 molta. Quan els nanos els hi posen... coses repetides en aquí, per exemple, és una imatge que no es veu molt clara, però si per exemple tenen això i hi posen una pedreta a dos d'aquests bols hi ha una pedreta, ells agafen les altres i tots hi posen una pedreta. Si n'hi poses dues, si intenten veure què és el que hi ha i què és el que hi ha repetit i llavors col·laboren amb repetir. Comencen a posar coses aquí, doncs continuaran posant coses aquí. Si veuen que n'hi ha una de petita i una de gran, per exemple, de vegades fan una d'aquestes i una d'aquestes, doncs proven de fer-ho encara que s'equivoquin a vegades o que no els respectin sempre, però els minimons són una invitació informal a començar a fer coses de patrons. Una altra cosa que va bé, i això és més per parvulari, no per escola bressol, és amb els multilink, donar-los multilinks i dir-los que començar-los un patró, negre, vermell, negre, i demanar-los que el continuïn. Va bé acotar la quantitat, sobretot perquè si no llavors el que els interessa és fer una espasa, i ja perdem. Però bueno, doncs que comencin a fer això. Quan els hi dius que fins a 10, que si també va bé que vagin comptant fins a 10 i ja hi posen els dits i tot plegat, els hi pots començar a preguntar, per exemple, de quin color serà l'últim. Els pots demanar que agafin només les peces que necessitin. Els hi pots demanar que en facin un altre que sigui com aquest però no ben igual. O sigui, que tingui el mateix ordre, però que no sigui el mateix color, per exemple. Val? Llavors, això, aquí teniu un enllaç a un article que vaig fer jo sobre patrons, que va explicant com es pot anar complicant això i com es pot demanar als nanos que representin. Com que tenim una mica de temps, el vols obrir? No. Aquí. Sí. Sí, sí, ho feies bé, ho feies bé. Tira avall. Així. Mira, aquesta és la imatge aquesta que teníem. Tira una mica més avall. Veus? Per exemple, per ara. Aquí van fer patrons d'un, canviant cada un, i aquí i també cada dos. Val? I llavors els hi vam demanar a veure si haguessin de posar-los tots en una capsa, quins posarien en una capsa i quins posarien en l'altra. I van classificar els que eren 2, 2, 2, 2 i 1, 1, 1. Després vam fer un altre que era 1, 2, 1, 2 i vam fer una altra capsa. Continua mirant aquí avall perquè... Va, aquí. Va? I llavors, una mica més avall, perquè això ja és una mica el que hem explicat, llavors, els hi vam demanar que diguessin com ho dirien ells que era aquest patró. I mireu, deien un, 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 escrivint un amb... no, sí, un amb lletra de pal i l'altre amb lletra lligada. Dos, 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 també, un amb lletra de pal i l'altre amb lletra lligada. I en canvi, quan després van fer l'últim, aquest ja no ho van fer amb això perquè no feia falta. Mireu, aquí, per exemple,
un altre ho va representar així. Eh? I, bueno, és una mica d'anar mirant... Bueno, si teniu ganes de mirar-vos-el, doncs aquí en el mateix PowerPoint el teniu. Ara hauries de tirar avall. Val. A veure, una altra cosa que podem fer és donar-los fer un patró de creixement, no un patró de repetició, sinó de creixement. Aquí tenim un cub, un quadrat, que podria ser un cub si fos en tres dimensions. Aquí ha crescut, aquí ha crescut, i els hi podem demanar... Vale. Aquest, doncs potser hauria pogut anar passant jo, eh? Ens n'hem adonat ara, pobra, t'hem tingut aquí. A veure, els hi podem preguntar com creix aquest patró, no? I convidar-los a pintar d'un color diferent les peces que es van afegint a cada figura. Val? O sigui, aquí faríem, aquest és el que teníem, aquests dos són els que s'han afegit. A veure, passes a l'altre... Mireu, això ho pots demanar a un nen i te'l pots representar així. Aquesta és una possibilitat. El primer era verd, el primer el va fer verd, el segon dos de grocs i el tercer n'hi posa tres de vermells, val? Us sembla que es pot fer de més maneres? Vale, passa. Veus? Aquest es va imaginar que el verd era el que anava dalt de tot i els altres havien d'anar sota. I llavors es va pintar els dos grocs i a sota els tres vermells. I encara un altre. El lineal és aquest. A veure, passa. Aquest. Eh? També s'hauria pogut fer en pla, però diguéssim per dibuixar això amb 3D, sí, amb material real, sí, no? Tornem a ser una altra vegada amb allò que dèiem de com han relacionat els 7 punts. Cadascú ho veu d'una manera diferent, veieu? És que el raonament espacial et dona moltes possibilitats, perquè bueno, hi ha moltes maneres de fer les coses, no? I ara aquí podríem dir, doncs, provem de fer la quarta pila? No, no hi és, però vull dir que seria la idea aquesta de dir podríem anar encara més enllà, no? Sembla que estem. Sí. Us havíem dit que hi havia la web del CECINE, que abans dèiem que us hauríem d'explicar com arribar-hi per trobar aquestes coses. Perquè potser valdria la pena que ens hi connectéssim, Sílvia, no? Sí, des de... Ai, vols que entri aquí? Ara ja podria, ja està, vull dir que... Sí. Vols que entri aquí? Sí. T'hi porta? Sí.